És 30 de setembre de 2017 i aquesta nit molts catalans no dormirem o no dormirem del tot. Passi el que passi, demà s'escriurà una pàgina nova i única de la història del nostre país. Alia iacta est, els daus han estat llançats. Podria continuar en aquest to fals i pretensiós, intentant posar-li èpica i una miqueta de gràcia impostada. Però us estaria fent un mal servei. Ja sabeu què va passar, no cal que us ho expliqui. Excepte... Excepte que no. Molts no sabeu què va passar. Tots sabem el que vam veure, però hi ha un munt de detalls que no vam veure perquè van succeir darrere l'escenari i que canviaran la vostra percepció del que vam viure el mes d'octubre de 2017. La darrera setmana de setembre i fins i tot aquest mateix dia 30 es van prendre algunes decisions que tindrien conseqüències i ramificacions molt greus i que durarien anys. Voleu saber què va passar? Comencem pel bàndol espanyol. Últimament ens cau molt bé en Xavier García Albiol, però molta gent no sap que quan es va fer l'acte d'homenatge a les víctimes dies després dels atemptats del 7 d'agost, aprofitant la participació del rei i del president del gobierno, García Albiol va demanar a Mariano Rajoy que desplegués l'exèrcit a Catalunya. Més endavant, quan preparaven el dispositiu policial per l'1 d'octubre, la ministra de Defensa, María Dolores de Cospedal, també demanaria reforços de l'exèrcit per impedir el referèndum. Que Dolores de Cospedal és una feixista de manual que estaria encantada de veure l'exèrcit disparant a catalans és una cosa que ja sabíem. Però lo de Xavier García Albiol és tota una novetat. A mi tot això de desplegar l'exèrcit per aturar activitats civils sempre m'ha semblat una idea fenomenal. L'exèrcit no és la policia, no té res a veure. L'exèrcit no està entrenat per mantenir l'ordre de manera civil, ni tan sols saben res de tasques antialdarulls o enfrontaments amb manifestants. El seu entrenament consisteix en fer la guerra, en disparar o apuntar les seves armes cap a l'enemic. El raonament de García Albiol era que França havia desplegat l'exèrcit per vigilar els principals llocs de París enmig d'una alerta terrorista de màxim nivell. Molt bé, estudiem aquest argument. La idea és que uns soldats armats amb fusells de guerra vigilen la Torre Eiffel i si detecten una acció terrorista intervenen disparant contra els agressors. Com que el nivell d'alerta antiterrorista és el màxim, la llei francesa els empara si cometen un error o si era una falsa alarma. D'acord. Però en el cas dels catalans, no sembla que la cosa tingui gaire res a veure, oi? Quin és l'equivalent d'aquests soldats guardant la Torre Eiffel davant d'uns terroristes? Està dient que els votants del referèndum som terroristes? Què farien aquests soldats? Prendre les urnes a punta de metralladora? Disparar directament. Si hi ha uns soldats intentant arrencar les urnes de mans dels civils dels col·legis, llavors sí que dispararien? Quina és exactament la tasca d'uns soldats armats amb armes de guerra dins els col·legis catalans, Xavier García Albiol? El president Rajoy, que serà tot el que vulgueu, però no és un salvatge, diu que ni parlar-ne. Quan se li planteja que els 6.000 policies que ens enviaran dormin en vaixells de guerra, deixa de llegir el Marca i diu que ni parlar-ne. La imatge de vaixells de guerra als ports de Catalunya és molt dolenta per a Espanya. Així és com arribarien al ridícul monumental del vaixell dels piolins. De tota manera, tant el president Rajoy com la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría insisteixen durant setmanes en que n'hi hauria prou simplement en tancar tots els col·legis abans de la votació. Els comandaments els expliquen una vegada i una altra que no hi ha suficients agents
per clausurar i després vigilar els 2.600 col·legis on hi ha prevista la votació. La qüestió és que això ho has de fer un parell de dies abans, divendres, per evitar que la gent es tanqui a dins, com va acabar passant. No tenen suficients agents, però suggereixen que s'apliqui directament l'article 155 de la Constitució, que se suspengui el govern de la Generalitat i es prengui el control polític dels Mossos, o, alternativament, que s'utilitzi la Llei de Seguridad Nacional per prendre el control polític dels Mossos. Comptar amb els 15.000 Mossos d'Esquadra que hi ha en aquell moment és l'única manera de tancar i mantenir tancats tots els col·legis. Però Rajoy no ho veu clar. Sap que prendre la policia al govern català és políticament molt perillós. Finalment, el mateix dia 30 de setembre, un dia abans del referèndum, el govern espanyol té encara al davant dues opcions. L'opció tova, simplement permetre a la celebració del referèndum, tal com ja havien fet amb el 9-N a 2014, i després menys tenir-lo com si no hagués passat res. O l'opció dura, impedir la votació en alguns col·legis prenent-los el suficient número d'urnes com per poder deixar-lo com un referèndum no vàlid. Fonts diplomàtiques i d'intel·ligència indiquen que hi ha diverses cancelleries, especialment a l'Europa central i Escandinàvia, que estan interessades positivament en el procés d'independència català i la possibilitat d'una maniobra internacional o d'uns reconeixements inesperats els preocupa moltíssim. El ridícul monumental de tenir tota la policia, els serveis d'intel·ligència i un pressupost estatal enorme i no haver trobat una punyetera urna els té molt nerviosos i clarament se senten impotents i insultats. Finalment, aquell mateix vespre es pren la gran decisió. La policia emprarà la força contra els civils que aniran a votar. Les instruccions donades a la policia són força estranyes. Estan actuant com a policia judicial. Han d'anar als col·legis, hola, buenos días, explicar a la mesa electoral que els han de requisar les urnes, mire caballero, seria usted tan amable, i tancar el col·legi. Oiga, circule. Això és el que s'explica de manera pretesament innocent en alguns llibres partidaris de la posició espanyola. Però és que és en aquests mateixos llibres on s'explica alhora unes instruccions molt diferents. Entrar ràpidament als col·legis, agafar les urnes i marxar el més de pressa possible. Només s'actuarà de manera defensiva a la sortida dels col·legis per poder sortir-ne. A banda del que va passar després a la realitat, ja comprendreu que la mateixa policia no tenia ni idea de què havia de fer exactament, perquè en cap moment ningú els va avisar de que quan arribessin als col·legis trobarien muntanyes de gent que els impediria l'entrada i que s'hi haurien d'enfrontar. Ara hi heu de sumar que són policies vinguts d'arreu de les Espanyes, homes que han crescut adoctrinats en l'odi als catalans, tots ells entrenats per exercir la violència. Si m'ho pregunteu, a mi sempre m'ha semblat un miracle que no hi haguessin almenys 3 o 4 morts. O 15, així de clar. Aquella nit del 30 de setembre, María Dolores de Cospedal va venir a Barcelona sense el permís i sense que ho sabés el seu cap, el president Rajoy. L'excusa era que estava no com a ministra de Defensa, sinó com a secretària general del PP i, per tant, no tenia cap obligació d'avisar ningú. Es va allotjar a l'hotel Marina del Port Vell i allà va contemplar l'espectacle del dia següent acompanyada pels dirigents del Partit Popular de Catalunya, que van apreciar molt la mostra de suport en los momentos difíciles. Aquesta és una dada important perquè més enllà de la picabaralla personal constant entre ella i Soraya, reflexa que hi ha una fractura dins el Partit Popular a nivell espanyol respecte al que s'ha de fer amb Catalunya.
En aquest moment ja ningú recorda que a 2012 una comissió del Parlament va concloure que Catalunya estava infrafinançada i que el repartiment dels diners és injust pels catalans. El PP català d'aleshores, dirigit per Alicia Sánchez Camacho, no va votar en contra, sinó que es va abstenir parcialment, mentre la resta va votar a favor d'aquestes conclusions. És a dir, traduït, quan va començar el procés, tot l'arc parlamentari de Catalunya, sense excepció, diguin el que diguin a Madrid, tot el Parlament reconeix i admet que el tracte a Catalunya és injust. Mariano Rajoy es nega a augmentar la presència de l'exèrcit espanyol a Catalunya, però Dolores de Cospedal ordena nous contingents als quarters militars del País Valencià i l'Aragó per si havien d'intervenir ràpidament. Què significa aquí la paraula intervenir? És un misteri prou difícil d'escatir, especialment perquè Catalunya no té ni armes ni milícies de cap mena. Per la seva banda, Josep Lluís Trapero lliura una guerra personal contra el totpoderós coronel de la Guàrdia Civil José Luis Pérez de los Cobos, que és l'encarregat de coordinar l'operatiu contra el referèndum. Perquè us en feu una idea, durant el cop d'estat del 23F, un jove Pérez de los Cobos es va presentar voluntari en un quarter militar vestit amb la camisa azul de la Falange, un demòcrata de tota la vida. Doncs el major dels Mossos no tenia cap intenció d'obeir gaire ordres d'aquest angelet falangista. Però, el 26 de setembre, el fiscal general de l'Estado, Manuel Maza, va dictar ordres a tots els cossos de policia perquè clausuressin tots els col·legis electorals i així evitar que obrissin des del divendres, tal com Rajoy i Soraya havien demanat. Això hauria posat els Mossos d'Esquadra en un compromís o directament en un munt d'enfrontaments amb la població catalana. Un altre cop, divide et impera. Però, el dia següent, es produeix un miracle. Aquesta ordre queda anul·lada per ordre de la jutgessa del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Mercedes Armas. La jutgessa entén correctament que aquí mana ella i ho deixarà ben clar ordenant a la Fiscalia que s'abstingui de donar cap més instrucció. I llavors fa una altra cosa. Aturem-nos un moment aquí perquè això no us ho ha explicat ningú. Poseu-vos per un moment en el lloc de Trapero. Oblideu-vos de si és independentista o si és espanyolista. Trapero és, abans de res, un professional responsable i democràtic, com havia quedat clar durant els dies de l'atemptat del 17 d'agost i les posteriors rodes de premsa amb el famós... Bastant de... jo si em fan la pregunta en català, responc en català. Si me la fan en castellà, bueno, és que, escolti, bueno, pues molt bé, pues adiós. Aquí no ens imposaran tampoc a... Poseu-vos a la seva pell i dieu-me si per molt professionals i responsables que fóssiu, us agradaria estar a les ordres del monstre feixista Pérez de los Cobos. Ara he d'anar molt en compte amb el que dic, perquè això és la meva opinió, no és informació, és opinió. Però la meva especulació, i això és, repeteixo, una especulació, és que Trapero està atrapat. No només no vol obeir aquesta gentussa tirànica i antidemocràtica, sinó que sap que no pot garantir que tots i cadascun dels 15.000 Mossos que estan a les seves ordres obeeixin, arribats a un determinat punt, les ordres donades per mandos de la Guàrdia Civil, especialment si suposen un enfrontament violent contra la població. Al cap i a la fi, el poble català només vol votar pacífica i democràticament. Trapero sap que això pot portar a enfrontaments entre policies de diferents cossos. I les conseqüències d'això entraríem a la dimensió desconeguda. És possible que Trapero tingués accés
a la jutgessa i d'alguna manera compartís amb ella els seus temors més que raonables? De fet, no cal posar-se gaire conspiranoic. Potser li va fer arribar una nota plantejant-li de forma professional el problema i les seves possibles conseqüències. Potser va ser ella, de motu propi, qui tota sola va veure el problema. Però el cas és que la jutgessa Mercedes Armas fa una cosa que ofereix una sortida miraculosa als Mossos d'Esquadra. Després de lligar de mans i peus a tot un fiscal general de l'Estado, ordena tancar els col·legis, sí, però el diumenge, no abans. I afegeix una frase que serà crucial per als esdeveniments del 1 d'octubre. Totes les mesures s'han de realitzar sense afectar la normal convivència de la ciutadania. Jo no hi era, ni vosaltres tampoc, a la sala on hi havia els comandaments policials i el coronel José Luis Pérez de los Cobos, però podem estar raonablement segurs de que quan van rebre aquelles noves ordres van treure foc per la boca. Ells, més que ningú, sabien què significava tot allò. D'una banda, significa que es pot ser jutge, que es pot creure en Espanya i alhora es pot ser demòcrata i seguir les lleis que protegeixen els drets humans, civils i polítics del poble de Catalunya. D'una altra banda, significa que els Mossos no tenen per què tenir ni un sol enfrontament amb la població de Catalunya, i menys per votar. En tercer lloc, significa que el feixista coronel de la Guàrdia Civil i tots els maleïts policies repressors i violents que van atacar gratuïtament la població civil indefensa i pacífica de Catalunya el 1 d'octubre de 2017 ho van fer desobeint les ordres de la jutgessa en una prevaricació, presumpta prevaricació, de llibre. Si us sembla que tot això ja és prou important, atenció a les conseqüències que seran enormes. No hi ha un sol periodista, ni català, ni espanyol, ni estranger, que hagi estat capaç de discernir per què el judici del procés es va celebrar al Tribunal Supremo de Madrid. Això mai va tenir cap lògica. El Supremo no ha estat mai capacitat ni ha tingut mai cap mena de jurisdicció per jutjar el govern de la Generalitat o els Jordis. Tal com ha explicat sempre en Gonzalo Boye, això trenca directament tota la legalitat, el sentit jurídic i els drets dels acusats. A més, obre la porta a l'anul·lació directa de tot el judici per part d'un alt tribunal europeu. Els jutges espanyols estan jugant amb foc. No té cap lògica. No té cap lògica. El judici del procés no es va fer on s'havia de fer als jutjats del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per culpa de Mercedes Armas, que els va posar sobre avís. La policia espanyola, la judicatura espanyola i el govern espanyol van saber llavors que un judici a Catalunya hauria estat probablement un judici molt més just i sense el seu control, amb fiscals diferents i unes sentències molt diferents, probablement exculpatòries, perquè tothom sap que eren innocents. Espanya no és una democràcia, ni respecta les seves pròpies lleis. Espanya és una tirania i per això, al matí següent, el poble de Catalunya lliuraria una batalla contra aquesta tirania i guanyaria. Però això serà demà, on tot canviarà. Si us ha interessat el que us he explicat, premeu el botó del m'agrada o like i si no ho heu fet encara, subscriviu-vos al canal. D'aquesta manera, l'algoritme de YouTube sabrà que el contingut us ha interessat i el suggerirà a més gent. I si t'ho pots permetre, fes una aportació de 5, 10 o 20 euros o el que vulguis. A sota, a la descripció i d'aquí un moment a la pantalla, trobaràs diverses maneres de fer-ho. Aquí fem opinió independent en català. Fins la propera.